estem fora de govern, per tant tenim les competències i les limitacions que això comprèn. Per tant, també ens permetem intentar fer aquest paper de garant i crític des de fora, perquè pensem que té unes peculiaritats polítiques que fan que sigui un paper interessant, és a dir, des de fora tanques files amb el que has de tancar, però pots criticar quan sents que el govern o actors dins del govern o el que passi allà dins del govern no està sent prou ràpid, no està sent prou eficient o no està complint alguns dels acords, etc. Per tant, ens guardem, ens preservem aquest paper que pensem que és més interessant. No? Dèiem que volíem ser garant, volíem ser accelerador i volíem ser garantia, no?, que aquest referèndum es faci.